Benvingut a aquest segon acte de graduació del nostre institut. Senyor alcalde, regidors, senyor president de l'AMPA, famílies, companys, esperem que aquesta nit pugueu gaudir d'una festa en la que acomiadem els nostres companys de quart d'ESO, de segon de batxillerat i cicles de CAFEM i segon CAFEM. En primer lloc, escoltarem unes paraules de l'amplitud d'aquest acte. El president de l'AMPA, el senyor Martí Galaudat. Bona nit. Senyor Manel Ferrer, alcalde de l'Ajuntament d'Amposta, senyora Lucía Tomàs, directora de l'IES de Tecnificació, senyors regidors i regidores, membres de l'AMPA, de l'IES de Tecnificació, professors i professores, pares, mares, familiars, amics tots dels alumnes de l'IES de Tecnificació de les Terres de l'Ebre. I com sempre, com no pot ser d'altra manera, alumnes d'aquest institut. Molt bona nit i gràcies per acompanyar-nos en aquesta nit de festa i joia que des de l'AMPA i el cos de professors esperem sigui del seu agrat. Em permetran en primer lloc fer un ampli agraïment a una persona que enguany acaba la seva tasca formativa per la seva jubilació. Ella és la Cati Saragossa. Moltes gràcies per la vostra dedicació durant tots aquests anys i vos desitgem que la vida vos sigui força llarga i vos porti nous reptes en les vostres inquietuds diaris. Avui celebrem una altra vegada l'acte de celebració de la graduació dels alumnes de quart d'ESO i la dels alumnes de segon de batxillerat. Els primers, felicitar-los i encoratjar-los. Felicitar-los pels resultats obtinguts, fruit de l'esforç diari que han dut a terme durant aquests anys d'estudi i encoratjar-los a seguir superant-se dia a dia per tal que tot el fet fins ara es pugui certificar al final del seu pròxim cicle estudiantil. Els de segon de batxillerat, felicitar-los i, com no pot ser d'altra manera, agrair-los el seu esforç i dedicació al llarg de no sols aquests últims anys, sinó dels últims 12 anys que heu dedicat a poder arribar fins a aquesta fi. Ara tornareu a començar. Començareu un camí que a uns us portaran a la universitat, altres a cicles superiors. Uns altres, a lo millor, es ficaran en el millor dels casos dintre del món laboral. A tots, sort en aquest nou camí. Em permetran que doni les gràcies a tot el cos de professors per la seva dedicació i implicació en tot el que fa referència al dia a dia dels nostres nens i nenes, no sols en el moment de fer les seves classes, sinó també en el devenir diari dels mateixos nens. També agraïm molt als nostres dos vedels, persones mai recordades però que en una importància vital en el dia a dia del funcionament, l'Ivan i la Melanie, que sempre estan allí quan és menester preocupats de tot allò que els pugui afectar i que ells de la seva manera poden ajudar. Ara, fa 6 anys, en una assemblea de l'AMPA de l'IES Montsià, se'm va oferir la possibilitat de formar-hi part d'aquella junta. Ara, després d'aquests 6 anys, acabo un cicle personal que m'ha portat fins i tot a un canvi de centre. Dut en total normalitat i vist ja en 2 anys d'experiència amb uns resultats molt i molt bons. Segurament que, com tot en la vida, hi haurà coses molt millorables i sabem que en el treball de l'equip directiu del centre, amb la complicitat dels professors i l'ajut de l'AMPA i pares i mares de l'alumnat, es portarà a terme i es donaran els fruits que es persegueixen. En els últims dies han estat molt intensos. L'AMPA vol manifestar el seu agraïment a l'equip directiu, claustre de professors, als pares dels alumnes, a l'Ajuntament d'Amposta en el seu alcalde, el senyor Manel Ferrer, els regidors d'Esport, senyor Paco Paz, el regidor d'Ensenyament, senyor Pep Nos, i el director del Centre de Tecnificació, el senyor Àlex Müller, per la seva implicació, complicitat i suport als temes tractats en aquests dies. Deixeu-nos que vos demanessin que una vegada començat portéssim els temes que ens afecten i preocupen fins al final, que no pot ser altre que donar solució definitiva a quelcom que no ha de ser cap problema ni de convivència ni de futur del nostre centre. Avui acabo un recorregut personal en Grescaló i com els propis estudiants enriquidor d'aprenentatge, per poder portar a terme la tasca encomanada com a representant dels pares i mares dels alumnes del centre. Ara, em permetran en clau més personal donar els meus agraïments a les persones que han estat molt importants en aquests anys, que he format part d'aquest grup de persones que han integrat i integren l'AMPA del centre. En primer lloc, a l'amic Gavi Perres, director de l'IES Montsià, que fou el primer que em va encoratjar per formar-hi part d'aquella junta. Recordar
recordar a tots els membres que d'una manera o altra han format part de les diferents juntes que en un primer lloc vam ser Elies Montsià i posterior en el centre que avui representem, Guies de Tecnificació de les Terres de l'Ebre. Vull agrair molt tant als membres de l'actual Junta com a l'equip directiu del centre pel suport rebut, la complicitat en el treball diari dut a terme en tot allò que afecta d'una manera o altra al centre en tota la seva amplitud. Em permetreu que faci una menció molt particular en la persona de la directora del centre, Lucía Tomàs, pel seu suport, per estar sempre a disposició de la Junta, per la seva implicació en el creixement tant personal com acadèmic dels alumnes, pel suport al professorat en tot moment i per tants i tants moments de treball, colze a colze, per millorar cada dia, per tal de buscar aquella excel·lència que tant i tant valorem i tant ja se'ns reconeix. Moltes gràcies a la Junta actual, a tots i a totes, els que hi sou i els que han marxat, per diferents motius. Ànims en tot el que vindrà, que segur serà millor que el que ja hem viscut. Molta sort i ànims. Com no pot ser d'altra manera, ja acabo. Com no pot ser d'altra manera, moltes, però moltíssimes gràcies a la meva família, a la meva dona Maria José, a la meva filla Maria José, el seu suport als tants i tants moments de no ser-hi, de fer tard, de no estar. Perdó. Gràcies de tot cor. Res més. Moltíssimes gràcies per tot. Als alumnes, moltíssima sort en els vostres nous projectes. I sobretot, no oblideu mai el viscut fins ara, que vos donarà els fruits més endavant en la vostra vida. Sou els professors i l'equip directiu en el futur. I a la Junta, com sempre, dilluns reunió. Gràcies. ens volen adreçar unes paraules. Bueno, bona nit a tothom. Bona nit. Primer que tot, vos agraïm que haguéssiu vingut a la realitzar d'aquesta nit. Encara que tots esteu aquí per a l'oïda de tota l'Espanya. Com cada any, la gradació se fa per a despedir els alumnes que han acabat de cursar quart d'ESO, els quals tots començaran una etapa nova i alguns continuaran cursant batxillerat. Així és, el final d'aquesta etapa és el principi d'una altra. Una altra etapa que, si tenim sort, pot ser que una taronja. 4 anys ja han passat des del primer dia que vam entrar a l'institut, que encara ho recordem ara. En una mica de temor, nervis i desconfiança. Començàvem una nova etapa i estàvem atemorits. Alguns començàvem sense conèixer cap company i a poc van anar fent amistats. Altres potser ja es coneixien del col·le i no els hi va costar tant adaptar-se, es van adaptar millor. Clar que són sentiments molt normals. Teníem temor de repetir un curs, nervis per culpa de les hormones i desconfiança dels nostres amics més grans que veien que l'ESO feia falta estudiar i era molt fàcil. M'agradaria nombrar Montse Rosales, que encara que no sortia a la nostra aula, ens va ajudar molt el primer any. Que són els professors, penso que han disfrutat de nosaltres dia a dia i ho han donat tot per a que aprenguem molt. Uno crece i madura, la llàstima és que hi ha alguns que creixen però no maduren. Tots ells han contribuït a la seva manera a formar-nos tal com som ara, donar suport al...
dia tots ells han contribuït a la seva manera a formar-nos tal com som ara. Al igual que els professors, també han sigut els pares els que ens han donat suport i ens han ajudat en tot moment. Penso que ells són els principals influents en tot el que hem fet i seguim fent. I sort dels pares, què faríem sense ells? Ens ajuden els nostres errors i ens feliciten en els bons moments. I ho fan sempre de la millor manera que ho sabem fer. Encara que després d'aquests 4 anys, el més important han sigut els companys, que han fet que cada dia sigui bo a la teva manera i et facin sentir com un mes de la família. I la veritat és que al final semblem la família. Tots hem viscut noves i boniques experiències que se'ns han quedat guardades com un record. I encara que algunes no ho han sigut tant, perquè no totes han sigut bones, ens han servit per créixer i madurar. Gràcies als professors, companys i família, tots han fet que superéssim aquesta etapa amb més il·lusió i èxit. Almenys sabem que a nosaltres ens agrada millor l'ESO del que anirà el nou regnat al rei. Tot i que a la nostra edat el que toca és estudiar, sincerament jo penso que també toca viure una mica al moment, perquè a veure 15, 16 o 17 anys només es tenen una vegada i s'han de disfrutar a tope, no tenim? A tope, però en control, O sigui, sexe, drogues, alcohol... Ara, deixant de banda tot això, m'agradaria donar-li milions de gràcies a l'AMPA d'aquest institut que ha fet possible que els alumnes de quart hagin pogut anar al viatge de final de curs d'Andorra. També m'agradaria agrair-li a Ramon Rosales, que va ser el professor que ens va acompanyar justament amb Maite al viatge i ens vam passar molt bé. M'agradaria agrair-li a Lucía, la directora del centre, tot l'esforç que ha fet per nosaltres i sobretot el carinyo que ha mostrat per Barcelona. Agrair-li a Lucía i a tots els professors perquè aguantar-nos tants anys com han sigut en alguns casos té molt de mèrit. Li volem donar les gràcies a una persona molt especial per a mi i per a molts, que ens ha marcat durant tots aquests anys i que ens coneix com si ens hagués parit. Aquesta personeta es diu Maite i l'hem tingut com a professora durant tota l'escola. I saps quin és la notícia? Perquè potser l'any que ve pugui ser la nostra tutora. No se sap, però jo he sentit rumors, Està per l'aire i ho dic. Hem tingut en ella molts bons moments i d'altres no tan bons, però oblidant els bons moments sempre la recordarem com una tutora i persona excel·lent i que per descomptat s'ha guanyat un raconet dins els nostres cors. I per últim, una especial menció als companys nostres que per desgràcia no podem ser aquí per el calendari de competicions i no es podia juntar tot, que són Albert Arassa, que està al Campionat de Catalunya de Natació, i Albert Roblant, que està al Campionat d'Espanya de tenis. Per mi això ja està, però ara falta fer-li un petit detall a la nostra professora, que no sé per on para, però m'agradaria que pugés aquí amb nosaltres. Maite, que has d'estar. He preparat un petit detall para la tutora, la està important. Aplaudiment. I també tenim una que la directora Lucía, que també ha fet
Sí, perdó. També, per últim, la tutora de quart B, Carme Benicat, també han fet un detall. Bona nit, ja que m'han dirigit unes paraules que menys que dirigir-me a ells. Aquest matí ja m'han obsequiat un petit detall i una dedicatòria que m'ha arribat al fons del cor. Molts dels que estem aquí empreneu camins diferents, però sempre tindreu un nexe comú, que és haver sigut alumnes de l'Institut de Tecnificació de les Terres de l'Ebre, que sé que us sentiu molt orgullosos i que voleu seguir pertanyent a ell. Recordeu, i jo recordo perfectament, que hem compartit alegries, penes, moments tensos i d'altres més divertits. En definitiva, hem estat convivint, però sempre hi ha hagut un denominador comú en qualsevol d'aquestes situacions. Ha sigut el respecte i el diàleg. Vull agrair directament als pares i dir-los que tenen uns fills meravellosos i que sempre us heu de sentir molt orgullosos de l'actitud que han tingut dintre de l'institut. Després de 4 anys de conviure amb ell, us puc certificar que han sigut un grup que ha tingut un fort entusiasme a l'hora de col·laborar i ha tingut un gran esperit cooperatiu. Heu participat, tots vosaltres, en tot allò que se us ha proposat des d'activitats culturals, solidàries, concursos, etc. Aquest talent i aquesta actitud us ajudarà molt en el vostre camí. Camí que heu de fer vosaltres. I recordeu, fa poc vam fer Antonio Machado a la classe de literatura i us vaig parlar molt del caminante son tus huellas el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. La frustració, sé que també l'heu tingut, la desmotivació davant d'alguna assignatura o prova, però són una lliçó més de la vida. Només amb l'esforç. Ja sé que ara penseu la paraula que a totes hores us he estat repetint durant tot el curs i durant 4 anys, esforç i treball. Són les úniques coses que us poden ajudar a aconseguir un objectiu. I només resta dir-vos que per mi ha sigut un plaer ser la vostra tutora i que m'heu facilitat molt la meva tasca. Cada un de vosaltres ha deixat una petita empremta en la meva persona. Gràcies per la vostra estima. Valeu molt, gràcies per haver fet fàcil la meva feina i el més important, sigueu feliços, un plaer. Ara pujaran de segon de batxillerat Aida, Leire i Agustí a dirigir-nos unes paraules. Hola, bona nit a tothom. Qui ens ho havia de dir fa 6 anys, quan vam començar l'ESO, que avui seríem aquí?
Per començar, he de dir que molts de nosaltres hem arribat on som gràcies a la nostra tutora Rosa, que per moltes baralles que hem tingut sabem que ha estat allí sempre que ho hem necessitat. En tan sols 14 anys vam entrar a tercer d'ESO, molts de nosaltres a tecnificació, on combinàvem els entrenaments i els estudis. Va ser un any amb molts de canvis, nous companys de classe, una nova tutora, però realment recordo aquell any com un dels millors i més disfrutats. Acostumbrats a tenir cada any un tutor diferent, ens vam quedar una mica sorpresos quan l'any següent tornàvem a tenir a Rosa allí, senyal de que no ens havíem portat tan i tan malament com ens dèieu. Aquell any va ser possiblement dels més complicats. Teníem noves matèries, nous professors i aquella temoreta que teníem molts a l'hora de passar a la següent etapa, el batxillerat. L'any passat vam entrar al nou institut de tecnificació. Realment ens sentíem una mica fora de lloc, però sempre mantenint aquella alegria d'estrenar un institut. Teníem noves instal·lacions, nous reptes, més feina, nous professors, però com ja he dit anteriorment, Rosa no volia desfer-se'n de nosaltres. Començàvem a pensar que érem els seus preferits i tot. Un any més, tots vam passar de curs, evidentment amb daltabaixes, però vam passar-hi. L'últim any de batxillerat i també l'últim que compartirem tots junts, personalment penso que ha estat un dels millors. Mai hauria pensat que m'acabaria agradant estudiar, però ho hem aconseguit. Aquest any hem tingut més feina que mai. La majoria de nosaltres hem tingut que treballar dur per poder aconseguir la nota que desitjàvem, però finalment hem fet la selectivitat sense cap problema, o això esperem. I és agradable recordar tot el camí que hem passat fins aquí. Per acabar, vull donar les gràcies a la nostra tutora Rosa per treballar sempre paral·lelament a nosaltres i donar-nos sempre tanta ajuda. Com en tots els professors, es tenen dies bons i dies dolents, però estic segura que ella ha estat la que ens ha ajudat a passar aquests últims 4 anys, ens ha fet créixer com a estudiants i també com a persones, i sobretot hem sabut aprendre d'ella, i esperem que ella de nosaltres. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Durant la nostra etapa de batxillerat hem conegut a professors molt diferents, però tots han tingut alguna cosa que els ha caracteritzat i que ha fet que els hi agafem un gran apreci. Tots han sigut especials d'alguna manera o l'altra. Amb algun d'ells potser ja tenim una relació més estreta, ja que els havíem conegut durant l'ESO. Però tot i així, els que vam conèixer quan va començar el batxillerat s'han anat guanyant un reconet al nostre cor a poc a poc. Els primers dies de batxillerat es van basar en relliscades pels nous passadissos i nervis per començar una nova etapa. Per sort, aquests nervis van desaparèixer ràpidament gràcies al professorat que tenia. Hi ha alguns professors que, encara que no hem estat en durant aquest últim curs, ens van acompanyar durant el primer any, com Tere, qui ens donava classes de català, on alguns cops acabàvem cantant cançons típiques catalanes i ens explicava històries les quals feien les classes més entretingudes. També ens va acompanyar la professora més enèrgica que mai havia tingut, Sílvia, que ens ajudava a mantenir-nos en forma i a evadir-nos de tants apunts, i ens donava ànims per acabar el famós i tan estimat test de Cooper. En aquest últim curs, segon de batxillerat, ens han fet classes professors que ja hem tingut l'any anterior, com Rosa, la nostra tutora i professora de castellà, de la qual ja hem parlat abans. Carme Ferrer, professora d'anglès, que tot i que moltes vegades ha tingut raons per perdre els nervis, s'ha mantingut ferma durant 2 anys i ens ha fet riure amb els seus intents de dibuixos a la pissarra. El nostre divertit professor de filosofia, Ramon, que també ens ha fet riure incomptables vegades amb les seves bromes i que, tot i saber que algunes vegades no podíem seguir parant atenció a l'explicació dels filòsofs, sempre seguia les seves classes de manera apassionada. També hem tingut a Miquel Àngel, el professor de català, que sempre ens ha fet dur una petita llibreta a sobre, amb exàmens que abans de fer semblaven fàcils, però que en el moment en què te'l posava al davant perdíem tot l'amor cap a ell durant 1 hora i mitja, però que ens ho va compensar amb fartons d'orxata. I la que ens ha fet sofrir a molts amb història, Anna, però que amb la seva constància i les seves famoses graelles ens ha facilitat el poder aprovar una de les assignatures més temudes. Ens és molt difícil poder descriure tots els professors que ens han guiat en aquest camí, però ens encanta recordar les classes d'Història de l'Art amb Carme Grau, qui ens ha explicat la matèria com si d'un conte es tractés. Les classes amb Javi, el professor que ens ha ensenyat a estimar la música i tot el que és món amar.
També les classes de matemàtiques amb Rovira, qui t'ensenya com a persona a la qual no li hagis de vomitar tot per després fer l'examen. I les de Fernanda, la professora de llatí i grec, que es preocupa pels seus alumnes i molts cops, fins i tot, pels que no ho són. També volem nombrar i donar les gràcies a tots aquests professors que no hem trobat les paraules per descriure'ls, com Eva, Vicent, Núria, Mercè, Rosemary, JJ, Cèlia, Fredo, Maite, Domènec i més que hem tingut. Finalment, només ens queda agrair als professors, als pares i alguna que altra estirada d'orelles, gràcies als quals hem crescut com a persones. I potser pensareu que aquesta és la típica frase de discurs, nosaltres també ho pensàvem, però si ens farem a recordar del que hem viscut, és simplement així. Bona nit. Per últim, com no parlar dels alumnes del segon de batxillerat, els meus companys que m'han acompanyat durant 2 cursos de batxillerat i molts del grup E durant tota l'etapa de dignificació. D'aquesta generació puc dir que ha sigut més que companys, uns grans amics, que hem estat amb tot el que ha fet falta. Diuen que els amics són com una segona família, i jo sé que tots ells ho són. Alguns els conec des de quasi tota la vida i altres des de tercer d'ESO, però sempre ens hem sabut recolzar quan ens ha fet falta. Durant aquests 2 últims anys hem tingut que conviure junts, però no se'ns ha fet difícil, ja que tots ens hem fet uns amb els altres i jo m'he oblidat, per això mai ens oblidaré. Arribat a aquest punt, els nostres camins es separen. Es separen per aconseguir la meta que tots els que estem aquí, amb menys o més temps, volem aconseguir. Però jo sé que aquestes amistats perduren i mai es trenquen, perquè són 2 anys, però 2 anys d'experiències, de moments viscuts i un objectiu que ens unia a tots nosaltres, que és arribar al punt en què ens trobem avui. Uns marxaran a Madrid, i els altres a Barcelona, i altres llocs on seguiran estudiant, però tant de bo el dia de demà ens puguem tornar a trobar i explicar-nos tot amb un títol més a la butxaca. També han passat altres moments dubtosos de no saber quines assignatures triar, de no saber què volíem fer i quins estudis decantar-nos posteriorment. Això en molts de nosaltres. Però finalment hem aconseguit acabar una etapa de la nostra vida molt important, que ens portarà a la formació que volem, costi el que costi, i n'estic completament segur que tots ho aconseguirem. He de dir que és una satisfacció molt gran haver pogut passar aquests 2 anys de batxillerat amb aquestes grans persones, especialment amb la meva classe, el grup E, que hem sabut compaginar els estudis amb l'esport i en moments de dificultat hem sabut recolzar-nos. Voldria donar gràcies a Marc Andreu per donar-me els ànims necessaris per a no decaure. Això sempre he ajudat d'un amic. També a Àngel Fabregat per fer-me les classes més entretingudes. Ell és un gran esportista i un gran amic meu. Com no, a Xavi Vidal, Roger Medes i Àlex Martí. Els 3 homes nadadors. Sempre tan bons companys i que m'han ajudat sempre que els he necessitat. A Carlos i Manel Javier, que han sigut companys de rem i uns grans amics dins i fora de classe. Eugeni, quan quedem per estudiar classes de tecnologia, amb el que també he compartit molts moments. Aida Bonfill, malgrat les diferències que hem tingut, que haguéssim pogut tenir, ens hem ajudat sempre. Aina Mateo, una gran amiga, sempre gràcies per ajudar-me a la feina de classe quan t'ho he demanat. Anna Nin, Andrea García i Rosa Baló. Encara que no sigueu d'Amposta, hem sabut fer grup. Sempre tindreu uns amics d'Amposta, els vostres companys de classe. Amanda Antonio, la balladora professional, a la que m'agrada fer passar una mica de vergonya. I per últim, i no menys important, Gemma Domingo, encara que aquest últim any de tecnificació l'he de nombrar, ja que ell també en certs moments m'ha ajudat amb els estudis. Sé que m'he deixat de gent, però el que voldria reflexar és el que cadascun de nosaltres ha fet pinya i ha ajudat en la mesura de les seves possibilitats als companys de classe. Creant un bon grup de segon de batxillerat, aquests records ens acompanyaran sempre. I per últim, donar les gràcies a Imma, a ma mare Maricín i al meu pare Agustí, que m'han estat ajudant en els moments més difícils acadèmicament. Gràcies. Avancem
avancem en aquest acte i esperem el que ens vol dir la nostra directora. Bona tarda. Il·lustríssim alcalde, regidors, president de l'AMPA, famílies, alumnat, companys de claustre, de professors, gràcies per acompanyar-nos. En primer lloc, vull agrair les paraules del president de l'AMPA, que tenen sabor a comiat, i la dels nostres alumnes. Com podeu veure, tan i tan assenyats. Voldria defugir els tòpics de qualsevol acte de graduació. El meu objectiu és el d'esperonar aquests joves que avui es graduen i fer una petita valoració de la feina feta. Seré breu. Enguany és el nostre segon curs d'existència com a institut. Avui es gradua l'alumnat de quart d'ESO, de segon de batxillerat i de cicles formatius d'esports. Afortunadament, fixeu-vos que us dic, afortunadament, tal com ens han avançat els presentadors, molts d'aquests alumnes de segon curs de cicle formatiu de grau superior d'esports no poden estar avui aquí amb nosaltres, no poden estar presents, perquè han estat i estan fent les proves físiques per accedir al grau universitari d'esports, a la universitat. Per tant, encara que no estiguen aquí, els desitgem molta sort i estem encantats de que ho puguen aconseguir. M'adreço a l'alumnat que acaba l'etapa. Sabem que començareu una nova singladura amb moments de joia i satisfacció, però també de dificultats i d'abatiment. No us ha de fer por equivocar-vos. Emprendre, lluitar i buscar un bon futur. Sempre estem aprenent, fins i tot dels errors. Jo diria que s'aprèn més dels errors que dels èxits. Parlem de l'èxit. No vull pensar en vosaltres com a víctimes de la crisi o de les greus circumstàncies socials i econòmiques que estem vivint. El professorat, l'administració, les vostres famílies i vosaltres mateixos, tots plegats, hem treballat massa per pensar que formareu part d'un col·lectiu fracassat o dèbil. Això no pot ser. Ans al contrari, les circumstàncies adverses no us han d'abocar al pessimisme. Hem emprat molts esforços per fer-vos bons ciutadans. Primer que res, bons ciutadans, emprenedors, esportistes de prestigi, futurs membres d'una societat que no es conforma amb la mediocritat, ben al contrari busca l'excel·lència. Sou representants de la filosofia i el projecte educatiu de l'Institut de Tecnificació. I mai hem de permetre que aquest esperit, dic el de l'Institut de Tecnificació, este és el que busca l'èxit. I aquest esperit mai us abandona. Hi ha qui diu que cada persona dissenya la seva pròpia vida. N'estic segura. I la llibertat personal li dona el poder de traçar el seu propi destí. Les bones decisions tenen bones conseqüències. L'Institut de Tecnificació pretén encertar en la presa de decisions. De vegades no ho aconseguim, però ho intentem, per tal que les conseqüències siguin les adequades. Us en faig 5 cèntims. Una, la primera, els bons resultats acadèmics. No ens podem conformar, encara poden ser millors. Com ha dit Aina, superen gairebé tots etapa rere etapa, però no amb mediocritat, amb notes excel·lents. Ho hem de dir perquè és la veritat. Un altre punt, el bon clima de cohesió i de treball que hi ha al centre i que s'ha de mantenir. El clima de treball i de cohesió i d'unió. Ho ha dit Leire i Agustí, amb les paraules tan afectuoses cap al professorat i cap als seus companys. I un important, la promoció externa del nostre institut.
que repercuteix a la vegada en la promoció d'Amposta com a ciutat moderna, esportiva, turística i tots aquells qualificatius positius que puguem afegir. Aquest últim apartat, el de la promoció del centre i de la ciutat, voldria lligar-lo a una tasca de l'Ajuntament. Els regidors i sobretot l'alcalde, el senyor alcalde, vetllen perquè tots els centres educatius de la ciutat, de primària, de secundària i fins i tot universitaris, tinguin el millor nivell, les millors condicions i el màxim recolzament. Ho sabem i ens sentim recolzats. La comunitat educativa de l'Institut de Tecnificació ha mostrat també sempre el seu compromís i confiança en l'administració educativa dels serveis territorials i, per descomptat, en l'administració municipal. El senyor alcalde, s'ha de dir, és just, ens demostra que les seves intervencions en favor de l'ensenyament han estat sempre valuoses i per això confiem en la seva tasca actual i futura. Sempre. No m'allargaré gaire més. Voldria agrair la confiança de les famílies en el nostre projecte i la seva implicació per conduir l'Institut cap endavant. També a l'AMPA, al seu president, que són avui els anfitrions. L'AMPA és qui organitza aquest acte. Són els anfitrions d'aquesta festa i col·laboradors incansables durant tota l'etapa educativa dels seus fills i del conjunt de l'alumnat. Alguns d'aquests membres gaudeixen de l'èxit dels seus fills que acaben enguany batxillerat i que començaran la universitat. Espero que la resta es queden i continuen treballant amb nosaltres. Ja estic acabant. Els entrenadors dels diferents esports i el director del centre de tecnificació, que treballen plegats amb l'institut compartint la mateixa filosofia de sempre. D'altra banda, just és reconèixer el lligam incondicional. És un adjectiu, crec que defineix bé això, incondicional del claustre de professors. Són una pinya. Som una pinya. Us puc assegurar que anem tots a una. Per això els xiquets tenen aquests bons resultats. I ho demostren dia a dia. Sense ells és molt difícil tirar endavant un projecte complex com el nostre. No és un institut fàcil, hi ha moltes tecles, tenim de tot. I a la vegada que sembla tan fàcil. En aquest claustre he d'incloure l'equip directiu, compromès fins a les últimes conseqüències. I ja per acabar, ara sí, aprofito aquesta ocasió per acomiadar conjuntament amb vosaltres a una companya amiga, a qui ja ha arribat l'hora de la jubilació, afortunadament per a ella. Desitjar-li a Cati Saragossa molta sort en la seva nova etapa i esperar que ens permeti continuar gaudint de la seva saviesa i experiència vital, encara que sense cobrar a l'institut. Moltes felicitats als graduats i a qui us sentiu part d'aquest èxit. Per acabar aquests parlaments que han obert la nostra festa de graduació, escoltarem les paraules de l'il·lustríssim alcalde senyor Manel Ferrer. Bé, bona nit a tothom. En primer lloc, lògicament, a l'anfitrió, al president de l'AMPA, el senyor Martí Gavaldà, a la directora de l'IES de Tecnificació, la senyora Lucía Tomàs, que fa momentets m'ha fet pujar els colors, de veritat, pels elogis que has fet. També saludar als diferents regidors que ens acompanyen, al claustre de professors, a tots els familiars, a l'orquestra de l'Institut de Tecnificació, al seu director, que després ens acompanyarà, i d'una manera molt especial també, lògicament, m'han de permetre que felicite als alumnes que aquest any se graduen. És una festa que és important i que recordaran al llarg de la seva vida. Avui
és un dia important, no perquè comença el regnat de Felip VI, ni molt menys, sinó perquè avui és la festa de graduació de l'institut dels quarts d'ESO i del segon de batxillerat, així com també els graus. Per tant, és un dia important. Però un poc seguint el que havia dit abans la directora de l'IES de Tecnificació, és cert que hem tingut uns dies en els que hem tingut una certa inquietud perquè en un moment determinat s'havia pogut arribar a posar en qüestió un projecte tan important a la ciutat d'Amposta com és tant el centre de tecnificació com l'IES de Tecnificació. I en aquest sentit jo sí que vull, davant de tots vostès, agrair la tasca que ha fet el president de l'AMPA, no només durant els anys que ha estat president l'AMPA, sinó aquests darrers temps. Perquè vam tindre una reunió que no va ser tensa ni molt menys, sinó que va ser una reunió en la que estaven presents el regidor d'Ensenyament, el regidor d'Esports, la directora del centre de l'Institut de Tecnificació, el president de l'AMPA i jo mateix. I he de dir que l'alcalde i regidors tenim l'obligació, és la nostra obligació, defensar un projecte, defensar un tresor que tenim a la ciutat, que és el projecte esportiu, que és el projecte d'ensenyament, i que dins d'aquest tresor hi ha dues joies que són imprescindibles, com és centre de tecnificació i IES de Tecnificació. És la nostra obligació, però també en aquella reunió i en actuacions posteriors el que s'ha demostrat és que tant el senyor Martí Gavaldà com el senyor Lucía Tomàs, no per obligació sinó per devoció, han demostrat la seva estima a l'IES de Tecnificació. I per tant, de veritat, jo com a alcalde us he d'agrair el vostre posicionament, la vostra força, i que de ben segur serveix perquè el projecte de l'IES de Tecnificació està plenament consolidat, no solament per al curs que ve, sinó que per a molts més cursos. Per tant, de veritat, Lucía, Martí, moltes gràcies per la feina que esteu fent. I per no allargar-me ni molt més, només dir una cosa. Estem en un moment en què la societat està un poc desconcertada, per dir una paraula suau, perquè som conscients que estem en un escenari de crisi econòmica que ho acaba contaminant tot. Tenim un escenari que de totes queda afectat per aquesta crisi econòmica i que, per tant, ara més que mai, els alumnes que avui se graduen heu de ser plenament conscients que heu d'utilitzar totes les eines que us han posat al vostre abast els professors. Us heu de formar. Com més formats acabeu els vostres cicles formatius, més oportunitats tindreu d'accedir a un món laboral que cada dia es complica més. Però que també és ben cert que dona molt més oportunitats a aquella gent que està formada i que té ganes cada dia de formar-se més. Per tant, felicitats a graduats esta nit i sobretot a l'AMPA, moltes gràcies per la feina feta durant tots aquests anys. Gràcies. Tot seguit donarem pas al lliurament de premis als finalistes i guanyadors del concurs de disseny de l'anagrama de la biblioteca. Preguem que ens acompanyi el cap de Departament d'Educació Visual i Plàstica, el senyor Domènec Noguera, la senyora Ana Galbel, coordinadora de la biblioteca, i la senyora Lucía Tomàs, directora de l'Institut. El tercer lloc és per a Josep Conde, de tercer ESO A.
membres de l'AMPA, que després de molts anys porten fent aquesta tasca. Com a agraïment per la seva col·laboració, si volem donar les gràcies. Si poden pujar. Bueno, ells no volen dir res, però ja ho diré jo. Dani, què? Val o no va? Bueno, no res. Gràcies. No es pot dir res més. Simplement gràcies. Gràcies per tot. Jo crec que tenim un gran institut. Tenim uns professors molt ficats en tot el treball i deixem-me que ho digui, tenim una AMPA excepcional, vull dir, gent que està tant a les verdes com a les madures, que no hi ha hores, que sigui el dia que sigui el que sigui, sempre estan allí per tot el que faci que falta. Simplement, moltes gràcies, però gràcies a tots. Bé, ara gaudirem del concert de la nostra orquestra i